En aquesta vall de les muntanyes de Prades, entre Farena i Rojals, trobem una gran concentració de jaciments amb pintures rupestres que converteixen aquesta zona en un tresor per conèixer els primers pobladors d'aquestes terres. Als cingles i penya-segats dels barrancs de la Veridana i del Pirro trobem una desena de jaciments que, principalment, pertanyen al nucli conegut com a esquemàtic abstracte, propi de les primeres cultures agrícoles i ramaderes que s'assentaren a la regió. El conjunt de pintures rupestres de les muntanyes de Prades, declarat Patrimoni de la Humanitat per la UNESCO el 1998, abraça un període de temps d'uns 7 mil·lennis i que s'estén des de finals del Paleolític superior i l'Epipaleolític fins a l'edat del bronze. Una època que marca també la transició entre les societats caçadores-recol·lectores i les primeres comunitats agrícoles i pastorals. Al peu del camí de Rojals als Cogullons es troben els abrics de la Veridana. El primer abric ha estat utilitzat fins a èpoques relativament recents i té un tancament en pedra seca que encara es manté parcialment. S'hi poden observar dos motius pictòrics antropomorfs indeterminats d'estil esquemàtic. També es conserven petites restes de pigment. El segon abric de la Veridana no només conté pintures prehistòriques, sinó també de medievals. La primera notícia escrita sobre aquesta cavitat apareix l'any 1830. Cap a 1929, Josep Iglesias i Salvador Vilaseca estudiaren la inscripció gòtica i la dataren al segle XV, i el 1944 es parla per primera vegada de les pintures rupestres dels abrics de la Veridana. A la zona central de la paret trobem l'única figura d'aquest abric. Es tracta d'un element circular abstracte amb un punt al centre, i del qual en surt un traç horitzontal per la dreta que s'inclina cap a la part superior. La seva datació és difícil, podria ser prehistòrica, formar part de la pintura esquemàtica del bronze o incloure's en el tipus de pintura anomenada petroglifoide. Sobre aquest motiu es va gravar una au de segell medieval. Just per damunt d'aquesta enigmàtica figura trobem una inscripció en lletres gòtiques del segle XV. Sembla que es tracta de sentències del llibre de Francesc Eiximenis, Dotzèn Libre Apel·lat del Cristià. Es creu que l'autor d'aquestes inscripcions d'excel·lent cal·ligrafia medieval podria ser un monjo de Poblet o un frare de Montblanc, però es fa difícil determinar per què es gravaren en aquest lloc. Aproximadament a la mateixa alçada es localitza una altra inscripció misteriosa. A primer cop d'ull semblen caràcters àrabs, però una anàlisi més minuciosa relata que es tracta de les inicials J, H i S, una abreviatura de Jesús en grec. Prop d'aquests dos abrics, l'activitat humana ha estat intensa al llarg de la història, com ho demostren les runes del mas i de la cova de la Veridana, amb restes de murs de pedra seca. El jaciment del Mas d'en Carles també està situat en un abric natural des d'on es té una visió completa de tota la vall del Pirro, des dels Cogullons fins a la Bartra, Mont-ral i la Serra del Pou. Sens dubte un lloc estratègic per controlar tot aquest entorn. Aquí es localitza un dels frisos rupestres més grans. Conté motius esquemàtico-abstractes dibuixats en un gran bloc de pedra calcària, protegit per una visera reduïda. Aquest abric ja era conegut des d'antic pels habitants de la zona, els quals comunicaren l'existència de les pintures a Salvador Vilaseca i Josep Iglesias. Aquests investigadors hi feren treballs de camp durant el 1927 i 2 anys més tard en publicaren els resultats. En total, s'han individualitzat 16 figures d'estil esquemàtic, que corresponen a barres, digitacions, cercles, elements cruciformes, puntiformes, un oculat, figures antropomorfes, una d'elles amb els braços en nansa, i traços i restes de difícil interpretació. Totes les figures presenten la tècnica de digitació i algunes també la de traç simple. Els colors són vermell, vermell castany i vermellós.
La composició gira al voltant de dues figures. La principal és un antropomorf aparentment alat que ocupa la part principal del fris. Té el cap desproporcionadament gran, el cos lleugerament inclinat, les cames molt curtes i indicació del sexe. Al costat dels seus braços s'interpreta que té unes ales. Per damunt del seu cap s'eleva una forma circular amb una creu al seu interior. Les escenes figuratives de l'abric del Mas del Gran representen temes oposats als que s'expressen en les representacions esquemàtico-abstractes que hem vist fins ara. Aquí es mostren esdeveniments relacionats amb pobles caçadors, amb unes imatges d'extraordinària força expressiva i amb detalls minuciosos. Conté un fris amb 17 figures de petites dimensions, que formen 2 o 3 escenes associades i pintades en un to vermellós intens. La composició principal és una escena de pastura on apareix un cérvol amb el cap cot i una gran cornamenta, un personatge humà cobert d'una llarga indumentària al centre d'un clot que recordaria una cabanya o un refugi i un animal que podria formar part del ramat. Al centre del conjunt apareix un caprí amb el cap cot. No queda clar si perquè està pasturant o a punt d'envestir. Un altre pastor apareix emmarcant el ramat. És molt semblant a l'anterior i semblaria mostrar el sexe entre les curtes cames. També representa la figura del que podria ser un gos, amb el cap molt voluminós i una cua dissenyada amb un traç fi. L'abric del Mas del Gran es troba en un penya-segat de difícil accés, un indret triat pels nostres avantpassats segurament per aquesta qualitat defensiva.